Avui hem de parlar de, avui hem de parlar de problemes de concentració. Lluís, posem, si et sembla, però per començar, problemes de concentració. Estem davant d'un trastorn o estem davant d'alguna mal de cap que podem tenir alguns, per exemple, perquè ens distreu alguna cosa quan no toca? Bueno, un trastorn no. Afortunadament no. És a dir, no hi ha un trastorn col·lectiu de concentració. Dèficit de concentració. El que sí és cert és que, bueno, està canviant molt la nostra societat, les tasques cognitives que fem cada dia, la naturalesa de les tasques cognitives que fem i com les fem, i això té un impacte a la nostra biologia. I si és veritat que hi ha molts estudis neuropsicològics, bueno, que comencen a posar de manifest que hi ha una reducció del temps, la capacitat de concentració, per exemple, dels joves respecte als adults que van créixer en un entorn totalment diferent i principalment un entorn que no tenia les xarxes socials. Que si vols, podem parlar una miqueta d'aquestes xarxes i de quines característiques tenen per fer-nos arribar fins a... Lluís, diríem que a dia d'avui, en ple segle XXI, estem més distrets o més despistats que no pas els nostres pares i avis? No és que estem més distrets, és que tenim molta menys capacitat per focalitzar la nostra atenció durant un llarg període de temps en una tasca concreta. En realitat, estem molt atents, però estem molt atents a moltes. És a dir, tenim una atenció molt dispersa, molt dividida, no? Que canvia molt d'un objecte a l'altre. No? Els nostres avis potser tenien una capacitat per agafar una tasca i mantenir-se en aquesta tasca durant molt més de temps que el que fem d'altres. Però potser no tenien aquesta capacitat per estar tan pendent de tantes coses a la vegada. O sigui, vull dir, que és realment un canvi de focus atencional. Tot això, però, entenc que també ve marcat una mica pel caràcter de la persona, no? És a dir, el que pugui despistar un company de feina, potser a mi no em despista. Ara posaré un exemple tan pallasso com, per exemple, el fet d'estar escoltant música mentre es llegeix o mentre es redacta. A mi em passa. Jo, per exemple, no sé escriure si al costat tinc sonant una cançó que, ostres, em recorda o em transporta en una altra banda. Llegir, escriure, per exemple. Però segurament que hi ha algú que pot estar treballant en música. Sí, absolutament. De fet, o sigui, aquesta reducció de la concentració estem parlant de mitjana. I hi ha, evidentment, moltes diferències individuals. Si hi ha una cosa verdadera en ciència, és que el que és cert pel grup no és cert per l'individu. És a dir, la mitjana del grup recull totes les variabilitats individuals dels individus. Per això pot haver-hi persones amb més capacitat o menys de concentració. El que sí estan dient algunes dades és que potser aquesta capacitat mitjana de concentració podria estar reduïda. El que és difícil de trobar és una mesura concreta. Varia molt en funció de la font d'informació que consulti. Sentirà que si és reduïda de 2 minuts, abans era 5 i ara 2. Abans era 3 i ara 1. No? Per exemple, s'ha arribat a publicar. Lluís, farem una cosa, és que si no es farà molt feixuc aguantar la connexió i ens cansarem nosaltres i cansarem a l'audiència. Ens estaves explicant els minuts, no? Els 2 o 5 minuts poden distreure amb una o una altra persona. Sí, sí, hi ha alguns estudis que diuen que, per exemple, un estudi, per exemple, va intentar comparar la capacitat de concentració, el temps de concentració entre adults que no havien crescut, que no eren nadius digitals, contra un grup de joves que sí eren nadius digitals. D'acord? I aquest estudi, per exemple, parla de 3 minuts de concentració, vale, en adults versus 1 minut dels joves nadius digitals. És a dir, ja mostra una clara diferència entre les persones, per dir-ho així, que han viscut amb un canvi de societat, no? Amb un canvi de relació, el que dèiem, el context i la informació, versus els adults, no? Quan tu parlaves de la gent gran.
Aquí també hi entra en joc el factor, Lluís, de, per exemple, la responsabilitat dels pares a l'hora de facilitar un telèfon mòbil, un telèfon intel·ligent, als fills, que sí, molt bé, són nadius digitals, però si no tenen aquest aparell per distreure's a l'hora d'estudiar o fer els deures, segurament que no es distreuran. Sí. L'ús de les xarxes socials, per les seves característiques, té aquesta capacitat per interrompre el que anomenem cicles d'atenció. És que això són una mica, seria una mica més extens d'explicar, vale? Però bàsicament nosaltres el que fem contínuament al nostre dia a dia és establir cicles d'atenció, no? En això hi ha com quatre xarxes principals que funcionen darrere d'això. Una primera xarxa, estic parlant de xarxes cerebrals, neurobiològiques. Sí, sí, sí. Una primera xarxa d'alerta, que es diu, no? O d'arousal, que és quan detectem algun estímul que capta la nostra atenció, no? Que volem atendre. Una xarxa d'orientació, vale? Que el que fa és prioritzar i discernir si això és important, si no ho és, i dirigir els nostres recursos atencionals cap allà. I una xarxa executiva, que el que fa és mantenir la concentració aquí. Vale? Aquesta concentració dura durant un temps, després perdem d'alguna manera el focus i anem amb una xarxa que es diu xarxa neuronal perfecta, vale? Que és una xarxa que el que fa és un scan, per dir-ho així, no? És una manera més d'escàner atencional. Vale? Doncs nosaltres fem contínuament aquest tipus d'aquests cicles, vale? Aquests cicles es van repetint. Vale? Què passa amb les xarxes socials? Les xarxes socials acceleren molt aquests cicles. Per què? Perquè els missatges, per exemple, que podem consultar a les xarxes socials són curts, són ràpids, són dinàmics i són canviants. És a dir, la quantitat de temps que tu has de mantenir-te concentrat en això és molt reduïda. D'acord? I a més, estan dissenyats per otorgar un reforçament immediat, ¿vale? Elevar, per exemple, els nostres nivells de dopamina i generar una mica d'expectativa, no? És a dir, reforçar la conducta de revisar contínuament el que hi ha a les xarxes socials per obtenir aquesta mena de gratificació. Vale? Clar, però aquí entenc, Lluís, que també hi entra una miqueta en joc la voluntat de la persona. És a dir, per anar a dormir necessitem tenir al costat de la tauleta de nit el telèfon mòbil per si ens desvetllem en algun moment o altre i mirar les xarxes. O quan hem sortit de la feina, hem d'estar pendents de si ens arriba un correu electrònic. Vull dir, aquí després el grau en l'escala de distracció o d'inputs que un o una vol que li arribin, se'ls posa a cadascú. Sí, però és un esforç. És a dir, o sigui, normalment és un esforç. Clar, i aquí està el tema. No hi ha solucions miraculoses. És a dir, concentrar, o sigui, entrenar, variar els nostres hàbits de concentració requereix un esforç. Per què? Perquè estem competint amb el pitjor enemic que tenim, que és un enemic que reforça molt ràpid, vale? Que otorga moltíssim contingut en poc temps, és a dir, en poc esforç, i a més, genera el que tu dius, que això està descrit a la literatura, que es diu fear of missing out, la por a perdre's alguna cosa. No? Això està descrit i és una sensació que els usuaris de xarxes socials tenen contínuament. Però perquè vegis una mica, Eduard, la magnitud del problema que t'estic plantejant en hàbits, sí, sí, sí. En hàbits, fixa't. Una tasca que requereix una concentració extensa, no? Extensa en el temps, que seria llegir un llibre, per exemple. No? Llegir un llibre requereix d'una concentració en aquesta tasca. No? Doncs mira, nosaltres per llegir en un any 200 llibres hauríem d'invertir unes, de mitjana, unes 417 hores. ¿Vale? 417 hores. Vale, doncs això són 665 menys del que un habit en promig inverteix en xarxes socials. És a dir, 665 hores menys que el que ens quedaria per llegir 200 llibres. És a dir, estem parlant, els estudis diuen, d'una mitjana d'entre 4 i 5 hores al dia dedicades al telèfon, i el 85% d'aquest temps són xarxes socials. És a dir, és moltíssim temps.
Clar, moltíssim temps. Amb aquest esquema de repetició, d'interrupció contínua del cicle atencional, que és el que genera? Doncs genera que la nostra capacitat per mantenir-nos en un estímul concret es va minvant. Això a la llarga quines repercussions pot tenir? Perquè no sé fins a quin punt està estudiat, vull dir, l'accés a les noves tecnologies o aquestes noves generacions, ja que neixen amb un telèfon mòbil, haurem de veure com d'aquí a uns anys poden arribar-se a concentrar o com afecta això en d'altres capacitats cognitives. Però ens podem imaginar per on poden anar els trets o és més aviat encara? Sí. A veure, podem fer una previsió que no m'agrada gens ni mica. No dic que sigui la veritat. ¿Vale? Això s'haurà de demostrar en el futur, no? Però sí que podem fer una prospecció, no? de què és el que podria passar. Fixa't, aquesta xarxa executiva de la que et parlava abans, que és la que manté el focus, ¿vale? No és una xarxa que només participi en això. És una xarxa que participa, per exemple, a la planificació de tasques, a la presa de decisions. És a dir, en tasques que també són molt importants per les nostres tasques de cada dia. No? I, per exemple, hi ha estudis que han relacionat la capacitat de concentració amb l'aprenentatge de la lectura, el control de la conducta, la resolució de problemes. És a dir, que a menys capacitat de concentració tenim, menys capacitat per controlar la conducta, per resoldre problemes, per planificar tasques, per establir objectius. Això ja et dona una idea de cap a on podríem anar si això continua baixant, no? Més problemes de control de conducta, més problemes d'adaptació, podria anar per aquí la cosa. Però és que, a banda d'això, fa molt poquet s'ha publicat en un journal que es diu Pediatrics, que és bastant prestigiós, en el que s'ha estudiat com l'exposició a xarxes podria fins i tot modificar el normal desenvolupament del cervell. I, per exemple, en aquest estudi s'ha trobat que l'exposició a xarxes pot modificar el sistema de recompensa de la dopamina. És a dir, fer, per dir-ho així, a la persona més vulnerable a aquest tipus de reforç. Però a nivell ja de neurodesenvolupament. Això també ens dona una idea, pel que dic jo, no gaire bona, malauradament, des d'aquesta perspectiva, però ja s'estan començant a veure senyals que ens indiquen que potser si ens hauríem de prendre una mica seriosament què fem i amb quin objectiu ho fem. No fer per fer, no? Déu-n'hi-do. Un escenari, com dèiem, que seria una hipòtesi. En tot cas, hi ha publicacions prestigioses que comencen ja a dibuixar-lo i ens hauria, a nivell comunitari, de preocupar una mica. Lluís, si volem posar remei, és a dir, us arriben a vosaltres, els professionals de la psicologia, a consulta, famílies, pares, mares, sobretot aquests nadius digitals que volen posar remei, que volen posar solució a la manca de concentració arran de les xarxes socials en els seus fills i filles? Sí. Sí, però és que ara et diré una cosa que potser també et sorprendrà, no? Però, clar, sí que arriben persones que diuen estic molt dispers, no aconsegueixo concentrar-me, no? Aquest tipus de sol·licitud sempre hi ha consulta, vale? I al final que treballem pues, una mica control de l'entorn i exercicis que ens ajuden, no? Com faries amb qualsevol altra habilitat, que ens ajuden a entrenar una miqueta aquest tipus de concentració. Però no és una demanda majoritària a nivell de família, perquè és que els pares també estan en el problema. Clar, o sigui, la imatge de les persones assegudes a taula, cadascuna amb el seu mòbil, en una cafeteria, cadascuna amb el seu mòbil, això és una cosa molt habitual. I llavors això, clar, ens dibuixa una situació en la que jo penso que primer hem de prendre consciència com a adults una mica de la situació per poder fer alguna cosa després amb les futures generacions. Perquè quin remei hi ha? És a dir, quin és el psicòleg o psicòloga veu quina és la realitat d'aquesta família, d'aquest infant o d'aquest
adult, de qui sigui, fa un diagnòstic i què li prescriu? A la família. No? Mira, hi ha una cosa a la família que no sé si hem perdut una mica la consciència del poder que té això i potser l'hauríem de recuperar, que és l'exemple. És la pedagogia de l'exemple. ¿Vale? Primer, no serveix de res dir a un nen que està amb el mòbil, és dolent, està tanta estona, mentre tu et passes el dia mirant el mòbil. Això es diu missatge paradògic. ¿Vale? I això el nen, l'infant, no ho entén. Si volem que el nostre fill dediqui temps a tasques que requereixen concentració, ens ha de veure fent aquestes tasques a nosaltres. No, no podem pretendre que o voler que el nostre fill llegeixi un llibre si això no forma part de la cultura familiar. No podem voler que no aconseguirem que el nostre fill estigui a taula sense estar pendent de les xarxes i quan nosaltres sortim a dinar o estem amb ell, portem el mòbil a la taula. És a dir, i després no utilitzem el mòbil com una manera, i em sap greu dir-ho, que els nanos no molestin. Aquest és el segon gran problema, jo penso, no? Per què? Perquè és una manera de treure l'atenció de l'infant d'una manera brutal, no? I directa. I funciona molt bé per l'objectiu amb què es fa, però molt malament pel desenvolupament neurològic del nen. Déu-n'hi-do, hem d'aprendre moltes coses. Jo estic prenent nota. Sí, jo estic prenent nota. Perquè realment hi ha coses d'aquestes que també les estic aplicant en el meu dia a dia d'una manera molt errònia i crec que al final això ens juga en contra també en el futur. Molt bé, va, abandonem telèfons mòbils, autocontrolem-nos. A veure si aquella analítica que ens fa setmanal ens diu que aquesta setmana hem aconseguit rebaixar les xifres de la setmana passada. Però hi ha activitats que ens ajudin també a fomentar aquesta concentració, a millorar aquesta concentració. Parlàvem ara, per exemple, de la lectura, l'hàbit de la lectura. Sí. No sé, a mi m'ha vingut ara una aquí al cap com a persona que poc o molt arriba a teclejar un piano. Ostres, la concentració per tocar un instrument també és molt elevada. Podem aconseguir millorar la capacitat de concentració d'un infant o d'un adult, per exemple, anant a classes de música? I tant. I tant. Sí, sí. De fet, quan parlo de tasques que requereixen concentració, hi ha moltes tasques. ¿Vale? Per exemple, llegir, bé, tocar un instrument requereix concentració. Escriure, però no escriure amb l'ordinador consultant 20.000, no? Escriure en el sentit estricte, és a dir, el llapis i el paper, no? Això requereix concentració. Els sudokus, no? Aquestes coses que hem oblidat, no? De cercar paraules, no? Els exercicis de relaxació o de concentració, meditació, també. Hi ha estudis que diuen que poden ajudar. No és que sigui l'únic mètode, no? Però, en principi, incorporar qualsevol d'aquestes tasques que ens ajuda a entrar en aquell estat que s'ha definit de flux, no sé si ja n'has sentit parlar, és aquell estat en el que passa el temps i tu no te n'adones. Sí. Aquest és l'ideal. És a dir, si trobes, aconselles, si trobes la tasca que fa això en tu, conserva-la, practica-la i desenvolupa-la. És a dir, cuida-la, perquè és un element terapèutic per tu, ¿vale? Sense cap mena de dubte. ¿Vale? I a banda de fer aquestes tasques, d'incloure aquests hàbits per desenvolupar la concentració a la teva vida, bueno, també hi ha altres coses. Per exemple, intentar dormir bé, el que deies tu, no te'n vagis al llit a veure xarxes socials fins a les 3 de la matinada. Per què? Perquè una mala son, o sigui, no dormir bé, afecta la capacitat de concentració. Això està descrit en ciència, o sigui, no m'ho invento jo. Fixa't, planifica el teu dia, perquè
un dia sense planificar és una víctima ¿vale? de tots els estímuls que tenim al voltant. És a dir, arribarà alguna cosa que ens agafarà i ens deixarà allà posats. No? I a vegades dius que em passo el dia mirant el mòbil al sofà. Bueno, això com s'arregla? Planifica el teu dia. És a dir, quan l'atenció té un objectiu, no en busca un altre. Llavors, fem això, no? Cuida la teva salut mental. Per exemple, cuidem la nostra salut mental. Clar, si nosaltres tenim algun problema relacionat amb tristesa, amb ansietat, això no ens ajuda a concentrar-nos, no? Anem a visitar un professional o mirem què podem fer amb això, no? Per arreglar-ho. Suprimeix distraccions, és a dir, no et posis, per exemple, escriure amb el mòbil, la tele, la ràdio, no? Per què? Perquè ja sabem el que passa, no? Arriba el correu, ho mires. Arriba un missatge, ho mires. És a dir, tu mateix estàs trencant, estàs generant aquest trencament de cicles atencionals de què parlava abans, no? Utilitza un espai adequat. El que vulguis concentrar-te. No posis gaire estímuls distractors, que és tot el contrari que es veu actualment en xarxes socials, no? Que es posa ambients molt... Però aquí hauríem de diferenciar, Lluís, no sé si estaràs d'acord, se'ns farà tard, eh? Jo crec que ens quedarà curt avui la secció perquè és molt interessant tot el que ens estàs explicant, però hauríem de diferenciar, ostres, distreure'ns, estem parlant de distraccions amb les xarxes socials per inputs que ens arriben al telèfon mòbil o estem parlant de distraccions, allò que ens diuen, no, mira, és que està a la lluna de València, vés a saber què pensa, perquè... Mentre l'infant és a l'aula, no fa cas de les indicacions de la lliçó que imparteix en els docents. O perquè, sí. Ostres, ens hem distret, ara jo m'estic distraient mirant per la finestra, però no en cap cas a les xarxes socials. Parlem de coses diferents, veig, però... Sí, perquè les fonts de distracció no han de ser necessària i únicament les xarxes socials. El que han vingut a fer les xarxes socials és agreujar vale, per dir-ho així, o potenciar la capacitat de distracció de l'entorn. Però nosaltres sempre hem tingut aquesta lluita entre l'entorn i la nostra concentració. És a dir, a classe hi ha vegades que és molt més interessant el que està passant allà que el que m'està explicant el professor. Ara hauríem de pensar si és per culpa del professor o per culpa de qui és, no? Però la idea és una mica clar. Hi ha una lluita per assignar rellevància a allò que passa. Això ho podem aprofitar al nostre favor, per exemple, en tasques docents seria un exemple, però aquesta lluita sempre hi serà. Què passa? Que ara tenim un competidor molt potent. Molt potent. I això ens ho posa més difícil. En tot cas, és molt interessant tota aquesta reflexió que hauríem de fer, jo penso que a nivell d'humanitat, entorn de consum de noves tecnologies i xarxes socials. Pensant en aquestes dades que a moda de pinzellada ens oferia, o aquests escenaris no de futur que, vaja, a mi m'ha preocupat una mica. Jo d'ara en endavant també miraré en el moment en què per distreure un fill quan rabia o plora li poso una cançó o li ensenyo el dibuix dels barrufets al telèfon mòbil. Realment... controlem-nos, autocontrolem-nos en tot plegat. Lluís, molt interessant. Jo crec que se'ns ha fet curt. No descartem abans d'acabar la temporada de recuperar aquesta temàtica. Un plaer. Quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé.